Ni hao, ngo kiu quốc yok. Hola, sóc el Guoxu. Avui us vull parlar d'una llengua amb una personalitat molt marcada i una llarga tradició, el cantonès, una de les varietats més destacades del xinès. Tot i que sovint es parla del mandarí com si fos el xinès, en realitat el xinès és un conjunt de varietats lingüístiques molt diverses. Doncs bé, el cantonès n'és una de les més importants i avui us en faré una petita introducció per entendre'n les característiques essencials. Per començar, vegem quants parlants té i on es fa servir. El cantonès és la llengua tradicional de l'àrea de la Gran Badia Guangdong, Hong Kong, Macau. Pel que fa al nombre total de parlants, les xifres recents ens ofereixen una imatge molt clara. Segons un informe publicat l'any 2019, titulat Investigació sobre la situació actual de la transmissió i protecció del cantonès, gairebé 120 milions de persones a tot el món fan servir el cantonès en diferent grau. Dins de la Xina, a la província de Guangdong, d'uns 100 milions d'habitants, hi ha aproximadament 67 milions que parlen cantonès com a llengua habitual. A més, fora de Guangdong, però encara dins del país, hi ha prop de 33 milions de parlants distribuïts sobretot a Guangxi, Hong Kong i Macau. Quan a l'exterior, s'estima que la diàspora cantonesa, especialment la comunitat d'origen Guangfu, és a dir, la comunitat tradicional de parlants de cantonès, suma uns 7 milions de persones repartits entre diversos països com Tailàndia, Singapur, els Estats Units i el Canadà. Així doncs, el conjunt forma una comunitat lingüística molt ampla, amb arrels profundes al sud de la Xina, però també amb una presència internacional notable. Passant ara a la distribució geogràfica. El cantonès es parla principalment al centre i al sud de Guangdong, a l'oest de Guangxi i també és llengua predominant a Hong Kong i Macau. Més enllà de la Xina, continua viu en nombroses comunitats xineses d'arreu del món. Justament, això ens porta al seu paper cultural i social. A Hong Kong i Macau, el cantonès és una llengua d'alt prestigi i d'ús quotidià, present als mitjans de comunicació, a l'administració i en diversos àmbits educatius. A més, la cultura cantonesa ha influït profundament tot el món sinòfon. El cinema de Hong Kong, les sèries i la música pop en cantonès formen part del patrimoni cultural de moltes generacions. Tot plegat fa que el cantonès sigui molt més que una varietat lingüística. S'ha convertit en un element identitari d'un pes considerable. Un altre aspecte fascinant és el sistema fonètic del cantonès, que conserva trets antics del xinès medieval, com les síl·labes acabades amb P, T o K, que el mandarí modern ja no té. Però el que el fa especialment conegut és el seu sistema tonal, amb 6 tons bàsics i 3 tons d'entrada, sovint conegut popularment com els 9 tons. Per il·lustrar-ho d'una manera entretinguda, vegem 3 paraules molt habituals que en cantonès sonen amb tons completament diferents. Fan ke zheng, ngao nam min, pat hec la. Fan ke zheng vol dir salsa de tomàquet. Ngao nam min són fideus amb vedella. I pat hec la significa no menjar picant. Fan ke zheng, ngao nam min, pat hec la. Cadascuna d'aquestes paraules conté síl·labes amb tons diferents i un canvi de to pot transformar completament el significat. Aquests exemples són molt il·lustratius perquè mostren clarament com els tons són essencials per entendre i parlar cantonès amb precisió. Més enllà de la fonètica, el cantonès també és interessant per la seva gramàtica i vocabulari. Comparteix l'estructura general amb el mandarí, però fa un ús molt ric de partícules finals, com
la, a, que o lo, que porten matisos d'actitud, evidència o canvi d'estat. També hi ha diferències lèxiques significatives respecte al mandarí. Menjar es diu sec, agradar es diu zhongyi i ell o ella es diu koi. Són paraules que reflecteixen un desenvolupament històric propi de la llengua i una identitat lingüística marcada. Per acabar, us voldria compartir algunes frases molt bàsiques en cantonès que sovint aprenen els estudiants quan comencen. Per exemple, per dir hola, en cantonès es diu nei hou. Si us voleu presentar i dir em dic, podeu dir ngo kiu. Per exemple, em dic Guo Xu, ngo kiu guok yok. Si voleu explicar que sabeu parlar una mica de cantonès, la frase seria ngo sé kong siu siu yut yu. I finalment, per donar les gràcies, només cal dir totze. Doncs bé, amb això acabem aquesta introducció. En definitiva, el cantonès és una llengua amb una estructura fonètica extraordinàriament rica, una tradició llarga i una cultura vibrant que continua evolucionant. Conèixer-lo ens ajuda a comprendre millor la diversitat interna del món xinès i apreciar la importància de valorar i preservar la pluralitat lingüística del nostre planeta. Moltes gràcies per la vostra atenció. Espero que aquesta presentació us desperti la curiositat per seguir explorant aquesta llengua fascinant. Totze!